Soc de Sant Cugat del Vallès, nascut a la Guinea Equatorial, però m'he criat aquí, un amant del Vallès, i la meva obra va començar pintant per aquests camps que teníem aquí anys enrere. Vaig començar amb el figuratiu, vaig anar derivant a l'abstracció i l'obra és com una doxologia, un cant de lloança al creador de l'univers, ja que sóc un artista provinent de la filosofia judeocristiana, no? I soc creient i a totes les meves obres intento traduir aquesta empremta espiritual que ve justament del cristianisme, no? A través de la Bíblia.